Arròs Montsià patrocina aquest espai. Últims minuts de l'informatiu en què, com sempre, coneixem la previsió meteorològica per als propers dies. I avui, Albert, hi ha boira, però sí que han pogut veure una mica el sol, no? A les hores centrals del dia, Sílvia, bona tarda, hem pogut veure una mica el sol, sí. Però bé, els núvols sembla que seran ben protagonistes durant els pròxims dies a les Terres de l'Ebre. I avui, com es pot veure, ja es deixa ben notar en punts alts. I és que si veiem l'evolució de les últimes hores al Meteosat, podem veure com hi ha força núvols també a l'interior, sobre del massís dels Ports, també al Montsià, interior de la plana del Montsià, on hi ha hagut boira, i també a tot el que són les muntanyes de Vandellòs, de Tivissa i de Boix Cardó. De fet, este matí al programa de Primera Columna amb Gustau veiem imatges des de riu Mar i es podia veure tota aquesta zona ben ennuvolada. Tenim més imatges, en aquest cas, d'aquests colors de tardor, uns colors de tardor que bé, venen acompanyats d'un temps més aviat d'estiu, d'unes temperatures més aviat d'estiu, i és que ja ho veu en valors nocturns entre 18 i 20-21 graus màximes. Estan en 28 graus a Roquetes, encara podríem pujar una miqueta, igual arribem a 30 graus avui, i entre 23 i 25 en altres punts de les Terres de l'Ebre. La previsió, com els deia abans, per a les pròximes hores, per als pròxims dies, és en general ambient nuvolós, núvols baixos i probabilitat també de boires en zones d'interior. Per la tarda, en tot cas, cap a l'interior de les Terres de l'Ebre, Ribera d'Ebre i Terra Alta, podria encara sortir una mica el sol, però serà difícil de veure a la costa. Vents que bufaran variables de caràcter fluix, per la tarda giraran a component est i sud-est en una mar prou tranquil·la. Les temperatures per demà, en principi, es mantindran paregudes a les d'avui i tindrem uns valors que veurem a continuació, estaran entre 16 i 19 graus les mínimes i les màximes podrien enfilar-se fins a 28 graus o 30 fins i tot en alguns punts de la Terra Alta. L'abans de previsió ens indica aquest temps insegur, especialment en la jornada de dijous, on podrien haver alguns ruixats. Divendres i dissabte estaria el cel nuvolós, les temperatures ja ho veuen una miqueta més altes per l'època de l'any, de cara al final de setmana potser ja baixarien. I ara miren aquestes imatges que ens envia Agustí Descarrega. Són imatges ja del fi de la sega de l'arròs i com es preparen les màquines, o els camps en aquest cas, per a l'hivern. Per a l'hivern que encara ens, en aquestes temperatures costa de creure que arribarà, però bé, estarem atents a la previsió. Moltes gràcies, Albert. Fins demà.